El grup Jonada encara a la recta final abans d'obrir la nova clínica de Ciutadella. Pendent d'enllestir els darrers tràmits burocràtics i de completar la instal·lació d'equipaments, preveu inaugurar-la la setmana de Nadal. Hem d'aturar activitat i no podrem tenir una activitat normal com us agrada tenir aquí a la Clínica Menorca, i sí que aquella setmana serà una setmana més de traginar i realment l'activitat podrem assumir l'activitat urgent, perquè això sí que ho tenim tot planificat, i l'activitat urgent la podrem seguir assumint de la mateixa manera, però sí que es va que cirurgies programades i segons quines activitats doncs ens suspendrem aquella setmana doncs per dedicar-nos 100% tot el personal en es traginar i venir cap aquí per poder donar l'inauguració de cara a Nadal. El nou edifici es distribueix en dues plantes. La de baix acollirà consultes mèdiques i les urgències, que tindran una entrada per separat. També l'hospital de dia, les sales de part i les àrees de quiròfan i de radiologia, en les quals s'hi ha fet una gran inversió en equips. A la part superior hi ha la planta d'hospitalització, que duplicarà la capacitat de l'antiga clínica amb 50 llits, i també la unitat de cures intensives amb aparells completament nous i de darrera generació. La inversió per construir i equipar la nova clínica s'enfila als 20 milions d'euros i ha suposat no només una millora estètica, sinó també de qualitat. Hem de suposar que si les prestacions són les mateixes o inclús millors que les que tenen a Mateu Orfílac, doncs que la població de Ciutadella se'n pugui beneficiar i que la població de Ciutadella, pues, per fer exploracions programades no hagi d'agafar i partir cap amunt a fer una exploració i després tornar, sinó que bueno, pues, pugui venir aquí i la pugui fer, i amb això en principi segurament hi tenim molta feina per fer. L'execució del projecte, que va començar el 2019, s'ha allargat més de 3 anys amb un d'aturada forçada a causa de la pandèmia.